En els darrers dies, l'oligarquia internacional està impulsant una ofensiva contra les classes populars per poder mantenir els seus beneficis coste el que coste. En aquest context, el govern publicava el dimarts el decret en què facilita els acomiadaments post-ERTO i estableix que a partir del juliol les prestacions de ERTO començaran a descomptar de l'atur. Un atac en tota regla cap als drets de la classe treballadora perpetrat pel govern del PSOE i de Podemos amb la col·laboració de Cocos i UGT. I és que, si uns actuen com a govern de l'oligarquia, els altres ho fan com a sindicats de la patronal. Als Països Catalans hi ha més de 2.341.000 persones treballadores a l'atur o patint un ERTO. Gran part de les més d'un 1.300.000 persones que estan en un ERTO encara no han cobrat res o pràcticament res des del passat mes de març. Els famosos acords per un ingreso mínimo vital continuen encallats i a més són insuficients. Hem vist casos d'esclavatge, de misèria i d'explotació extremes a les comarques de Ponent, al Segrià, al Baix Cinca, a la Llitera o a la Noguera, a Osona, a la Ribera del Xúquer o a la Marina, que fan mínimament visible la realitat que pateix una part important de la classe treballadora al nostre país, de les treballadors i treballadores migrants. Al camp, al treball domèstic i de cures, a la indústria càrnia. Dins d'aquest sistema que ens hem imposat, la classe treballadora sofrim l'explotació moltes vegades en condicions que posen en perill les nostres vides. Més de 600 morts durant el 2019 a l'estat espanyol i centenars de milers de ferits parlen per si mateixos. Però és que aquest sistema d'explotació és a més racista i si les vides de la classe obrera ja importen poc al sistema, les vides dels treballadors i treballadores migrants encara importen menys. Davant d'aquesta situació, no queda un altre que assenyalar els culpables i trencar amb ells. Trenquem amb el govern de l'Estat espanyol que empresona pobles i castiga la classe treballadora. Trenquem amb el capitalisme de les patronals i amb el fals sindicalisme de Cocos i UGT. Des de la Coordinadora Obrera Sindical sabem que l'emancipació de la classe treballadora passa per la construcció d'un sindicalisme anticapitalista pels Països Catalans, un sindicalisme inspirat en la democràcia assembleària com a mètode de participació, consulta i decisió. Passa per la necessitat de construir una societat feminista, deslligada de les dinàmiques de dominació patriarcal que col·loca la vida per davant dels beneficis econòmics i que defensa la plena igualtat de drets i oportunitats per tothom. I passa, com no, per la solidaritat internacionalista amb tots els treballadors i les treballadores dels altres pobles de la resta del món, en lluita contra el capitalisme, el patriarcat, el racisme i el feixisme.